Cochan. I bueno, estic fent aquest vídeo perquè veieu doncs una de les platges que hi ha aquí a aquesta illa. M'agrada aquesta illa perquè pràcticament no hi ha turisme, està poc explotada, quasi tota la seva superfície encara és verge, i mireu, tenim aquesta platja pràcticament per nosaltres tots sols. Tranquil·litat absoluta, aquí t'oblides de tot. Total relax, What happened, Oil? What did you find? Hem que trobar l'Oil. Pobre, mireu quin paratge més bonic. Quin indret més maco. Aigua bastant transparent, neta, calenta. I el millor de tot és que està només a 5 hores de Bangkok. What did you find, cariño? Why? Wanshu. Hello. Hello. We are enjoying so much in Cochan, Yeah. Vinga, petons.